Els joves tenim ganes de tornar el color i el somriure a este poble mort, este poble gris i fosc, ganes de fer polítiques de joventut de veritat, polítiques que vinguen des del diàleg i des de la participació dels propis joves. Tenim ganes de cridar que estem preparats i disposats a assumir les nostres responsabilitats, que les coses no van bé, però aquí estem per treballar colze a colze per contribuir a millorar la vida de les persones. Lo imposible solo cuesta un poquito más y derrotados solo son los que bajan los brazos. Companys i companyes, aquí no baixa ningú els braços. És el moment, el nostre moment, i ho farem, i ho aconseguirem amb il·lusió, amb valentia, amb força i amb un somriure. Moltes gràcies. Però també hem sabut construir un nou present i un nou futur. Ens hem preparat per a aquest moment, ens hem preparat per al canvi. No venim de nou, no som una operació mediàtica. És gent, veïns i veïnes, que hem construït el dia a dia, que el xafem, que estem propers, que sabem quins són els problemes i que hem parlat i hem construït amb vosaltres les solucions. Ens hem preparat també amb molta valentia per a este moment del canvi polític y anem a hacerlo. Como he desgranado con algunos ejemplos, es evidente que hay dos modelos que los ciudadanos pueden elegir. Y deberemos hacernos estas preguntas una y varias veces. Después de 20 años de gobierno del Partido Popular, después de todo lo que ha pasado en esta legislatura, ¿Crevillent se merece 4 años más de lo mismo? ¿Es necesario 4 años más del señor César Augusto y del Partido Popular? ¿Es beneficioso para Crevillent continuar con las mismas inercias y las mismas políticas? No. Si te haces estas preguntas y piensas que es mejor cambiar, que este pueblo necesita aire fresco, nuevas ideas, innovación y fundamentalmente ilusión, Compromís per Crevillent es la garantía del cambio. Otras fuerzas políticas emergentes y que aspiran a entrar en ayuntamiento no se han posicionado de lo que van a hacer al día después de las elecciones. No actúan con valentía, por lo que nosotros consideramos que el auténtico motor del cambio y garantía del cambio es Compromís, porque lo decimos alto y claro. Per això, el que volem és posar aquesta autoestima dintre de cada un i cada una de nosaltres, dir-li a la gent que efectivament que torni a somriure, que anem a caminar junts, que sabem fer molt bé el que sabem fer, per a que mai més cap tirà, ni César, ni Augusto, ni altres sanguangos vinguen a dir-nos que van a posar-nos en el mapa. Els valencians fa anys, segles que estem en el mapa i ara comencem a caminar per el canvi. Visca Crevillent, visca Compromís!